Els castells són patrimoni, història i identitat col·lectiva. Però també són coneixement. Un coneixement que per primera vegada es pot consultar, navegar i compartir en format digital, obert i universal. Gràcies a Repsol, l'Enciclopèdia Castellera de l'editorial Cossetània s'estrena en format digital a la web de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya. Un projecte viu, rigorós i en constant actualització. Inspirada en el model de les grans enciclopèdies universals, aquesta plataforma recull, ordena i fa accessible el coneixement casteller acumulat durant dècades. Actualment ja s'hi poden consultar els primers 4 volums completament digitalitzats i adaptats a l'entorn web. No és un arxiu tancat, és una eina viva pensada per créixer i evolucionar. La informació es pot explorar de moltes maneres. Pots entrar-hi buscant un article concret, o bé paraules clau, o bé deixant-te portar d'un article a un altre, com qui descobreix una història sense final. Context històric, evolució tècnica, personatges, terminologia. Tot connectat, tot relacionat. El saber casteller sempre s'ha transmès de plaça en plaça, de generació en generació. Des de fa dècades, tant mitjans de comunicació com particulars, historiadors i curiosos recullen dades, resultats, alineacions, fites històriques. Ara, aquest coneixement fa un pas endavant i entra plenament al món digital, accessible des de qualsevol dispositiu, des de qualsevol lloc del món. I és que el valor més gran d'aquest projecte és precisament aquest, que és obert i gratuït. No cal subscripció, no hi ha barreres. El coneixement casteller a l'abast de tothom. Aquesta realitat és possible gràcies a una aposta compartida. Repsol, l'editorial Cossetània i la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya. Una aliança que entén que preservar la cultura també vol dir garantir-ne l'accés lliure en l'era digital. L'Enciclopèdia Castellera Digital no s'acaba aquí. Continuarà creixent, incorporant nous volums, actualitzant continguts i adaptant-se a noves maneres de consultar el coneixement. Perquè els castells no són només una tradició, són cultura viva. I ara també coneixement digital obert al món.